Tot plegat ha coincidit en el temps amb un operatiu contra el frau elèctric a Reus. Aquest dimecres al matí, diverses dotacions dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana de la ciutat s'han desplegat al barri Gaudí de la capital del Baix Camp en un nou operatiu policial contra el frau elèctric. En total, una quarantena d'agents han participat en l'operatiu entre agents de Mossos d'Esquadra, de Seguretat Ciutadana, d'Arro i també de la policia local. En total, s'han pogut detectar fins a 15 immobles que tenien la llum punxada, 7 ocupats, i s'ha identificat a una vintena de persones. El dispositiu, anomenat Electra, s'ha fet en altres punts de la ciutat amb anterioritat i forma part de les polítiques de detecció i persecució de delictes contra la defraudació del fluid elèctric.